primer pas per la seva vàlida constitució és la creació d'una mesa d'edat. Aquesta mesa d'edat ha d'estar formada per 3 membres, per un president, per un vocal i per un secretari. El president ha de ser l'electe de més edat, entre els que han sortit escollits a les eleccions municipals. El vocal ha de ser l'electe més jove, entre els que han sortit escollits, i el secretari ha de ser el mateix que el de la corporació municipal. L'electe de més edat és el senyor Josep Manuel Pallàs, que passarà a presidir la mesa, i l'electe més jove és la senyora Marta Fuster i Serra. Bé, si no sembla, doncs declarem oberta la sessió i en primer lloc passarem a comprovar les credencials i declaracions d'interessos dels que van sortir elegits. Sí, hem de procedir. Estem cridant exactament d'un en un i teniu que venir aquí amb el que hem d'identitat. Sí, s'ha d'anar cridant segons la Loreg de la llista més votada a la menys i dins de cada llista per l'ordre que s'han portat a les eleccions municipals. Llavors, per Esquerra Republicana de Catalunya, David Mascori Solanes. Jordi Frigola i Moret. Pau Rovira i Benet. Sí, heu d'anar per allà. Sònia Rín. Causa d'incompatibilitat sobrevinguda amb posterioritat a la vostra elecció. Hi ha alguna causa? No? Per tant, passem a fer el prestament de jurament o promesa tots els càrrecs de l'electe. Comencem? Prometo per imperatiu legal a la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialitat al cap d'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social
i que, d'acord amb la llei diària del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que s'erigeixi a les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'estat català lliure i sobirà. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al cap d'estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català, lliure i sobirà. Prometo, per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Prometo, per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al cap d'estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al cap de l'Estat i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015. L'autodeterminació del nostre poble. Proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que d'acord amb l'ideari del meu partit Esquerra Republicana anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa, legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que d'acord amb l'ideari del meu partit Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'estat català lliure i sobirà. Prometo, per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com
com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull dir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir la determinació del nostre poble i proclamar juntament a totes les nostres institucions l'Estat català, lliure i sobirà. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilablareix amb la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i programar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilablareix, en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució. També anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Jo us prometo per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilablareix, en lleialtat al rei i respectar la Constitució. Molt bé, una vegada tots els regidors han promès el lloc al càrrec, per tant queda constituïda la nova corporació. Ara, la secretària farà una breu com anirà la proclamació de l'alcalde. Ara s'ha de procedir a l'elecció de l'alcalde, només poden ser alcalde els caps de llista i tindrà l'alcaldia aquell que el tingui una majoria absoluta en primera volta. En el cas de que ningú tingués aquesta majoria, serà alcalde el que en segona volta pertany a la llista més votada. Per tant, dono la paraula al senyor Josep García perquè es manifesti si es presenta com a candidat. Si es presenta com a candidat a alcalde... Et presentes com a candidat? No. Dono la paraula al senyor Josep Puigdemont perquè es manifesti si es presenta com a candidat. I dono la paraula al senyor Josep David Mascot, perdó, que es manifesti perquè es presenta com a candidat. Sí, presenta. Per tant, queden programats com a candidats a l'alcaldia el senyor Josep Badí Puigdemont i Puig i David Mascot i Sobirana. Per tant, ara anem a procedir a la votació amb alçada. Per tant, comencem també, el senyor Josep García ens presenta, vots a favor del senyor Josep Puigdemont i Puig. Dos. Vots a favor del senyor David Mascot i Sobirana. Per tant, queda proclamat com a alcalde el Consell de Vilablareix. Sí, perdó, abstenció. Una abstenció. El cas d'en David o de... No, abstenció. Fes les votacions. 8 vots a favor del senyor Josep Mascort i Sobirana es queda proclamat alcalde de Vilablareix per la legislatura 2015-2019. Complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, alcalde en aquest cas,
amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Un cop feta la promesa legalment establerta, també vull afegir que treballaré pel benestar dels meus veïns, per la justícia social i que, d'acord amb l'ideari del meu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i solidari. Doncs, cap de llista, voleu dir alguna cosa, Josep? No, nosaltres no tenim el marge d'aquesta petició de llei, perquè vostès, com el de Convergència i Unió, sempre teniu suport, però personalment, i ja ho he assabentat, en su moment, la meva feina, el meu grup, prefereixo tenir el que tenim, però sempre hem de comptar a partir del 70 a les aules. Senyor Ramon, per raó. Gràcies. Senyor Ramon, bon dia a tothom. Avui ens constitueix el nou govern municipal. La nostra formació de Convergència i Unió ha constituït els representants, en Daniel i jo mateix, insuficients per poder governar i dur a terme el nostre programa electoral. Agraïm a les persones que ens heu donat la vostra confiança i amb aquest acte agafem el compromís de ser la vostra veu i el vostre punt en el consistori. Així mateix, felicitar el grup d'Esquerra Republicana, tal com vaig fer el passat 24 de maig, pels resultats i per revalidar la majoria absoluta. Desitjant cert les seves decisions, ja que bàsicament d'aquestes dependrà la trajectòria del nostre poble durant els pròxims 4 anys. Esperem que les nostres aportacions raonades es tinguin en consideració. El nostre grup té una posició constructiva i assenyada, no en cap cas de submissió. Defensarem el que creiem just i necessari pel bé comú. Seguim el nostre programa i la nostra manera de fer. I ja acabo. A nivell nacional, a Catalunya, aproximadament se li plantegen reptes històrics. El nostre grup de Convergència i Unió de Milorex dona recolzament al 100% amb el procés sobiranista i a punt de ruta del nostre president Artur Mas. Creiem fermament en la independència per prosperar i en la necessitat d'un estat català. Avui obrim una nova legislatura i el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya té l'honor de tornar a tenir a un dels seus membres, a mi mateix, al capdavant de l'Ajuntament de Vilablareix per poder superar. Suposo que tots enteneu que el nostre grup, per al nostre grup, aquest és un moment feliç, molt feliç, i un moment on l'alegria ens desborda. I som feliços i estem contents perquè podem seguir treballant per la nostra gent, per tots vosaltres. Perquè podem seguir treballant per poder-vos fer la vida una mica millor i perquè ho podrem seguir fent des de casa vostra, des de l'Ajuntament del vostre lloc. I també som feliços i estem contents perquè el recolzament que hem tingut el passat 24 de maig ha estat el més gran de la nostra història com a candidatura d'Esquerra Vilablareix. Ara fa 4 anys, quan feia el meu discurs de presa de possessió, deia que estàvem molt contents perquè hi havia alguna cosa que no ens feia estar del tot satisfets. I que per això teníem un objectiu molt clar en aquesta legislatura que hem acabat el passat 24 de maig. I era que a les properes eleccions augmentés el percentatge de participació. Que no podia ser que Vilablareix, per les eleccions municipals, només anés a votar el 62% del nostre veí. Havíem d'aconseguir que els nostres veïns es fessin seu a la política municipal i entenguessin que és en aquest àmbit de la política, el municipal, el més proper, en el que han de participar més que en cap altre. I ho hem aconseguit. La participació el passat 24 de maig ha augmentat en 9 punts, arribant fins al 72%. I amb aquesta participació tan alta, Esquerra ha tingut, com deia, el recolzament de 994 veïns, el 69,27% dels votants, el més alt del municipi. Deia fa uns dies que els que ens dediquem a la gestió de la cosa pública tenim la sort que cada 4 anys passem una evolució de la nostra tasca com a servidors públics. I nosaltres, aquest examen, aquesta evolució, l'hem passat amb una nota altíssima, l'hem passat amb un excel·lent. Però això, a banda de feliços, també ens fa tenir un sentiment de responsabilitat enorme davant de tots els que formem part del nostre grup, del nostre candidatura. Perquè aquesta confiança que ens heu demostrat us l'hem de retornar amb feina, amb treball ben fets,
d'acord amb les vostres expectatives. Amb tanta gent votant-nos, sentim la necessitat de fer-ho millor que mai, de complir més que mai i d'estar al vostre costat més que mai. Comencem avui una legislatura que no serà fàcil. En els propers anys han passat moltes coses al nostre poble, al nostre país i a l'estat espanyol. Moltes coses que marcaran el nostre futur i nosaltres haurem de saber estar a l'alçada dels moments que ens ha tocat liderar i gestionar. El primer repte al qual ens haurem d'enfrontar és el de continuar gestionant aquesta crisi tan si està llavors i que sembla, alguns diuen, que comença a no ser tan dura. Els mitjans que tenim els ajuntaments petits com el nostre no són massa continus, però la nostra manera d'entendre les prioritats polítiques de l'hora de govern fa que destinem molts recursos a aquesta qüestió i així seguirem fent-ho més avall. Hem de seguir estant, des dels serveis socials, al costat d'aquells que ho passen més malament. I hem de seguir esmerçant tota la nostra energia en la creació de llocs de treball al nostre món. Perquè quanta més feina, més riquesa i, per tant, més benestar per la nostra gent. Així, seguirem impulsant el nostre nivell d'empreses, l'atracció de noves inversions cap al sòl industrial del nostre municipi i crearem noves formes d'ajut als empresaris i als emprenedors de Vilablareix. El nostre poble té un percentatge d'atur bastant més baix que el de la mitjana del país, però només que n'hi hagi un dels nostres que vulgui treballar i no pugui, per nosaltres ja és massa. I farem tot el possible perquè no sigui així. També serà una legislatura decisiva pel que fa als equipaments escolars del nostre poble. En poques setmanes, mesos, serà un fet la licitació del projecte de l'edifici del nostre institut, i aquesta és una gran notícia. Però també abans de final d'any, quan hàgim acabat tot el tràmit urbanístic necessari, veurem la licitació del projecte de l'ampliació de l'escola, compromís adquirit pel govern del nostre país, al Parlament de Catalunya. Són aquestes, per tant, dues obres absolutament necessàries que veurem, si res no es força, culminades aquesta legislatura. Un altre dels grans reptes d'aquests 4 anys és la millora de l'espai públic i de la mobilitat del nostre poble. I aquí començarem ja a treballar-hi del carrer Finestra aquest any, amb la millora del carrer tram del carrer Perelló des de la plaça fins a la carrer Santa Cruz. El nostre objectiu és acabar els 4 anys havent classificat el trànsit en tot el nucli urbà i senyalitzat carrils bici en la majoria dels nostres carrers, donant prioritat a vianants i bicicletes per davant dels carrers. I hem de seguir fent, amb més èmfasi si cal, de la cultura, l'ensenyament, l'esport i la vida associativa, el cor que fa batallar amb força i valores. Hem d'estirar quan calgui i acompanyar quan ens necessiteu. Però hem de fer que Vilablareix no pari mai, que sigui un poble encara més viu, on sempre hi passin coses i d'on tots vosaltres us en sentiu orgullosos. Però també hem d'intervenir en les decisions que es prenen a nivell supramunicipal que afecten el nostre poble o el nostre entorn més immediat. I per això hem de ser-hi i hem de lluitar per defensar els interessos de Vilablareix. I això no ho farà ningú millor que els que hi vivim. Deia al principi que el nostre país i l'estat espanyol han de passar moltes coses els propers mesos i anys. Tots som conscients que estem en un moment decisiu de la nostra vida, del nostre futur i el dels nostres fills. Tots sabeu com pensem els que avui hem pres posició en nom del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. No tingueu cap dubte que farem tot el que estigui al nostre abast per aconseguir la independència del nostre país. Que ens deixarem dins l'últim bri de necessitat que tinguem. Sempre des de la convicció democràtica que les urnes són l'única arma que tenim per decidir el nostre futur. I que ho farem amb un somriure a la cara. Sí, però amb els peus ben clavats a terra i només aixecant-nos per anar endavant cap a un futur que no tenim cap dubte que serà molt millor per la nostra gent. I tot això ho hem de liderar nosaltres, l'equip de govern. Però no ho podem fer sols. Ho farem amb tot el nostre grup de gent d'esquerra, amb tots els veïns, amb tots els que vivim a Vilablareix. Perquè el compromís amb el lloc on vivim ha de ser de tots. I tots hem de posar el nostre granet de sorra per fer un Vilablareix millor. I ho farem com fins ara, amb la mà estesa dels dos grups de l'oposició, per col·laborar en tots els grans projectes del nostre poble i treballar-los conjuntament. Creem les comissions que calgui per debatre idees i projectes, sempre des de la construcció i el positivisme, i des del respecte personal i l'educació, com ha estat fins a dia d'avui. I ho farem amb transparència i tenim sempre els nostres objectius de cultura, llibertat i justícia social a l'oposició, perquè volem ser cultes per poder decidir amb criteri, volem ser lliures per poder decidir amb llibertat, i volem tenir tots les mateixes oportunitats per poder decidir en les mateixes condicions. No vull acabar sense agrair a tota la gent d'Esquerra la confiança que em fan cada dia, als meus pares tot el que són per mi, als meus germans i famílies, al seu amor i suport incondicional, i a la Cristina, la meva llum, el que siguem com som i ens estimem com ens estimem. Visca Vilablareix i visca Catalunya lliure.
moltes gràcies a tots i a partir d'avui a continuar treballant el nostre poble i el nostre país. Gràcies, eh?